The world was on fire and no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. No, I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. What a wicked game to play to make me feel this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you. What a wicked thing to say. You never felt this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. And I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. The world was on fire and no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd love somebody like you. No, I never dreamed that I'd lose somebody like you. Buenas tardes, benvinguts. Queremos la Junta, toda la Junta, agradeceros a todos que hayáis venido. Espera, que no sé si me... Y en particular, vamos a dar la bienvenida a Gerard y Laia, que son los hijos de Margarita y que han venido para este homenaje a su madre, nuestra presidenta, que falleció recientemente. Bueno, os voy a hablar un poco de Margarita, estaremos también las personas más de la Junta para hablar de ella, y entonces yo voy a hablar de ella como presidenta y compañera. Ya sabéis todos que ha sido una persona muy trabajadora, que se ha implicado mucho en todo lo que había, todo lo relacionado con el SPLAI. Lo que no sabía lo intentaba aprender. O sea, se ha tomado muchísimo interés y todo esto se lo tenemos que agradecer todos, y yo y nosotros los de la Junta en particular también, porque cuando ella se tuvo que marchar es cuando realmente hemos notado su ausencia. De todas formas, bueno, lo que quiero resaltar es que antes de ponerse enferma ella ha trabajado muchísimo. Yo he estado con ella trabajando, pero es que cuando ya no se encontraba bien y a pesar de esto, pues ella intentaba organizar actividades. Recuerdo lo del carnaval, que todavía no teníamos muy claro cómo montarlo y nos disfrazamos ella y yo, pero bueno, algo hizo. Hizo un muñeco de carnaval, la castañada, pero impuso la castañada cuando era ya en octubre, que ella ya se encontraba bastante mal. Hizo las castañas,
que a mí me salieron, ya sabéis que ya las mías no se podían comer, que yo le dije, hacemos la mitad cada una, y las mías no se podían comer, y ella me dijo, entra en el Google y pon cómo hacer castañas. O sea, que ella cuando una cosa no sabía hacerla, se preocupaba de buscar la forma de hacerla. Y todas estas cosas me han ayudado mucho también a mí, y yo pues quiero resaltar todo esto. Incluso cuando ella ya no estaba viviendo aquí en Tortosa, que se fue a vivir a Torredembarra con sus hijos, seguía en contacto con nosotros, con el WhatsApp, y nos enviaba ideas que se le ocurrían, cosas que teníamos que hacer, nosotros le preguntábamos y ella nos respondía, o sea que ha estado ayudando hasta el último momento. Margarita, te echamos mucho de menos. A continuación, Pilar, que ha sido también muy amiga de ella, al final de palabras. Ahora també tothom de minuts. El dia que vaig conèixer Margarita, vaig pensar que era molt valenta per presentar-se de presidenta tan coneixida tan poca gent, però pronto es va guanyar la confiança de tothom. I en el poc temps que va estar a la cosa va fer moltes coses, organitzar viatges. Em va ensenyar molt que de fer manualitats. Tenia molta il·lusió per muntar un taller de costura al servei dels que volguessin fer-se arreglos d'alguna peça de roba, encara que ella no va poder fer gaire temps, amb l'ajuda de Manuel i Mònica ho va ser possible. Les dues anàvem a reunions i trobades d'altres casals. Era una persona molt positiva, sempre volia fer coses i aconseguir que l'espai de la vegada més a més. Recordo l'última vegada que vaig parlar amb ella, que es va considerar com va dir que se sentia orgullosa perquè havia aconseguit ser coneguda com a Margarita, no com a senyora. Que dones de les gràcies a tots i que el que va passar a nosaltres va ser molt feliç. Margarita, te recordarem. Mercè Soler ha hecho un escrito, pero le ha sido imposible venir. Entonces, Mercè Soler que no puede venir. Entonces, ahora lo leerá Rosa. Estimada Margarita, poc temps hem pogut gaudir de la nostra incipient però autèntica amistat. Ens unia la il·lusió per pintar i penso que pot ser la pareguda manera de ser, però sense arribar a la teva alçada, ni molt menys. Tinc tants bons records, la gran satisfacció que em vas mostrar per un premi, per les meves exposicions, l'alegria que mostraves pel bé dels demés, la preocupació per la salut i el benestar de la gent, la teva dedicació a l'esclat, tot ens mostra la teva bondat i entrega exemplar. I quina il·lusió i esforç posaves en tot, en l'exposició que vas organitzar a l'Esplai, en les decoracions que feies per les diades destacades, en la planificació de projectes, ajudada i unida a la teva apreciada Junta, per a la qual sempre tenies paraules d'agraïment i també agraïes la participació dels socis. Margarita, les gràcies te les donem a tu. Has fet tant en tan poc temps. Contagiades la teva humanitat, alegria, bon humor, esforç i valentia enfront les dificultats. Estimada Margarita, sempre et portarem als nostres cors, mai t'oblidarem. Descansa en pau. Montse Boldú nos leerá una poesía dedicada a Margarita. La nostra presidenta in memòria. Dir-te adeu, Margarita. Dir-te adeu no és fàcil. S'omple el cor de bons records i els ulls, Margarita, els ulls s'omplen de dol. Has passat pel món sense fer soroll, com la bona gent, fent el bé, allargant la mà, amb la frase amable sempre a flor dels llavis. A la vida, Margarita, li havíem demanat que et deixés amb nosaltres una mica més, encara que fos només una mica. No ha pogut ser. Dolç a la memòria, guardem el tresor de cada moment compartit, de cada somriure sincer, de cada paraula d'ànim
que ens vas dedicar. Asserenada la pena, companya i amiga, què ens queda? L'agraïment infinit d'haver-te conegut i estimat. Bon viatge, Margarita. I com diu el poeta, mans al rem vas riu amunt, en oïda d'olivera, rem més fort i convençuda que l'eternitat t'espera. A continuación, actuarán los corales Ibera del Esplai y San Jaume Apóstol de Camarles. Y al terminar la actuación, haremos la presentación de la pubilla Ivette Salvador, que representará la asociación en nuestras fiestas mayores, fiestas de la cinta. Gerard quiere decir unas palabras. Jo no portava res preparat, però bueno, bàsicament que la mare ha estat molt ben acompanyada aquests últims mesos. Per ella era una il·lusió molt gran estar amb tots vosaltres, anar fent aquestes activitats. I ja dic, un 10, ella m'explicava i jo no pensava que fos tant la companyia que té. Realment molt agraït per la companyia que heu fet i pel suport en tots moments. Realment moltes gràcies a tots. Senyores i senyors, molt bona tarda a tothom. Benvinguts sigueu al tradicional concert que la Coral Ibera us ofereix sempre com a final de curs. Avui hem de recordar que precisament el dia 20 de juny de fa 10 anys la Coral Ibera va fer el primer concert aquí en aquesta sala. O sigui que estem d'aniversari. Bé, com haureu donat compte al subfugiar els programes, avui per a la segona part tenim invitada a la Coral Sant Jaume Apòstol de Camarles, que és una coral, bueno, saps què? Que per acabar la nostra actuació ja ho representarem. O sigui que amb el vostre permís donem pas una vegada més a la nostra coral, la Coral Ibera. Endavant. Bé, suposo que tots trobareu a faltar algú, no? Com és imprescindible el nostre director, Joan Ernest Redó i Brunet. Bé, avui al nostre programa hi tenim 4 temes nous. 4 temes que estrenarem per a vostès, esperant que sigui del seu agrad. Bé, començarem la nostra actuació amb el primer dels estrenos, que és un tema molt alegre i festiu dels Nois de Liverpool, els Beatles. És una cançó que invita a mirar la vida amb optimisme i no creure en supersticions. El seu títol és Obra dir, obra dar. Continuarem l'actuació amb un vals de caramelles titulat Oreneta Gentil, on explica que l'Oreneta és portadora d'un missatge d'amor entre dos enamorats. Per tots vostès, la Coral Ibera. Gràcies. Otra vez no pasará.
Seguim en un tema on un fill li pregunta al pare per què l'ésser humà és tan insensat de destruir i de fer malbé l'obra del Creador. És una de les primeres grans creacions de Joan Manuel Serrat i el seu títol és Pare. Seguirem després a la Golondrina Mensajera. Aquí l'infant prega a l'oreneta que cas que vegi els seus pares enviats a l'Argentina els digui que no els podrà oblidar. Esta cançó va ser molt demanada al programa Discos Solicitados de Radio Tortosa que presentava la recordada locutora Lourdes Vega. També l'estarem avui. Jo voldria, ja que es troba aquí present, no? Sí que estava present, sí. Rosa. Rosa sé que t'agrada molt aquesta cançó. Quan estàvem a l'escola, sempre anaves a Candela, a la corraleta, que és el pare. Pues mira, esta, te la digo. Es compañera de esta. Vamos a oblidar en un principi. Este concert és un concert especial, molt especial, perquè enyorem a una companya que va fer molt, no només per la coral, sinó per totes les activitats, que és Margarita Bertolini. Margarita, este concert va dedicat a tu. Dime,
Bambino, mi cucino
Seguim en una preciosa balada del grup Mocedades, amb un text poètic i emocionant. És també un estreno que es titula Desde que tú te has ido. Seguidament continuarem en el tema Per tu jo cantaria. És un cant propi del Renaixement on el text mostra el desig de fer realitat els somnis més vells. I a continuació seguim amb un tema famosíssim i ben emotiu del gran cantant Django. On la dona, la carona,
Breix a nivell del seu nadó mentre l'ossament l'ador. Passat uns anys, les coses canvien. El seu títol és La Mar. I per acabar la nostra actuació passarem al cant de trobada de corals. Aquest cant dona alegria als cantaires quan, després del treball dels assajos, sentin que han donat el seu temps. Com he dit, amb aquest cant donarem per acabar la nostra actuació. Moltes gràcies per la vostra atenció i continuarem acabant la nostra. Say
mires una pisada cada vegada que tu sospires. Visca! I ara, com que estem per uns breus minuts de descans, mentre se prepara la coral final en el disco. Gràcies. Mientras que fem un descanso de las dos corales, Tere es la presidenta del Esplaiu, que fará la presentación de las jubilas. Vamos a incorporar la presentación de los jubiles, porque ya sabemos que cuando acaba la coral, todos terminamos con una necesidad de merendar. Entonces, lo hacemos ahora. La jubila, Ibel Salvador, que la presentan sus abuelos. Tomás y Pilarín. Tenim el gust de satisfacció de presentar-vos la Coral Sant Jaume Apòstol de Cabanes, amb els quals van col·laborar en el concert que van realitzar el passat diumenge dia 6 de Cabanes, a part d'altres col·laboracions en mútues anteriors que han tingut. Aquestes col·laboracions han servit per afirmar més i més els lligams del menor entre les dues corals. Per favor, rebem-los un fort aplaudiment. Gràcies. Senyores, senyors, bona tarda. Som la Coral Sant Jaume Apòstol de Camarles. És per nosaltres un gran plaer estar aquí, gràcies a la invitació que ens ha fet la Coral Ibera. Hem de dir que enguany és el 20è aniversari de la creació de la nostra coral i és un honor celebrar-ho junt amb la Coral Ibera, cosa que reafirma el lligam entre les dues. I encara més, ja que gaudim del mateix director, Joan Redó, a qui donem un fort aplaudiment i que s'hi ajuda. Bé, començarem la nostra actuació en dues cançons. La primera és Torroella Vilabella. Torroella de Montgrí és una població de la comarca del Baix Empordà. Vicenç Bou composà aquesta sardana a més de 175 peces més. Després cantarem una altra que és una popular suïssa amb lletra de Joan Maragall que es diu Tot baixant per la drecera. Cant que relata les conseqüències que estan exposats als ametllers que floreixen abans de llavors. Les glaçades són les seves enemigues.
una cosa, i és que, amb el permís de tus barros, afegirem una peça més, les dos corals juntes, perquè hi ha hagut una senyora que es diu Lupe, aquí present, imbuïda per l'altra senyora que hi ha darrere seva, que cantessen, que coronessen el concert en l'himne a la Mare de Déu de la he vist un arbre rosat, amb ell que presumies, un altre s'ha avançat, amb ell que presumies, un altre s'ha avançat. Demà Sant Martí té els orígens a la dècada dels anys 60. Va néixer a les ciutats de Berkeley i San Francisco, als Estats Units. La cançó que interpretarem la va composar un membre del conegut conjunt de Mamas and the Papas, John Phillips, que també tenia una altra que es deia Monday Monday, si no recordeu. Bueno, amb tots vostès, San Francisco. I després cantarem una cançó de bressol que li canta sa mare a un xiquet que té temor per culpa del seu avi que li contava històries, batallites aquelles dels seus temps. Sa mare intenta dormir-lo i al final quasi ho aconsegueix. Mareta meu, a què t'importa? Amor.
Bé, ara cantarem una cançó molt coneguda de Mocedades. Es diu ¿Dónde estás, corazón? Diu que la protagonista plora l'absència del ser estimat. Així que, amb tots vostès, ¿dónde estás, corazón? I després, acte seguit, cantarem una cançó que és l'himne mallorquí per excel·lència, composat per Joan Alcover. Es tracta de l'aranya del temps comparada amb les carques, les parques deeses de l'antiguitat. Va teixint el fil de les nostres vides com una aranya.
Bé, ara toca... Costa a vegades d'acceptar que estàs de sobres en un lloc o que algú t'ha fet fora subtilment de la seva vida. Costa fer-se l'ànim, però quan ho assumeixes i tens coratge, el millor que fas és marxar. Ho deia Serrat, i quanta raó tenia. Me'n vaig a peu. I després cantarem una cançó que va composar Josh Groban. Va composar aquesta única melodia, però nosaltres interpretarem la versió que va ser l'estrella del programa La Marató de TV3 a l'any 2013, cantada per Sergio Dalma i acompanyat de l'Escolania de Montserrat. Em dones força.
la camisa aquella, però ara no tinc camisa. No, negra. Em faré un descans entre dos. Com a canto cantarem dos cançons o tres. La primera serà d'una manera molt famosa, que es diu Torrevieja, i després cantarem el cant de la senyera. I de Corina farem el possible per cantar l'himne de la cinta. Entonces ustedes Torrevieja. Donde tú has mira y a ver si suspira, se siente feliz. Donde se habla de amores, entre bellas canciones que el de toda su alma y sentir. Son de La Habana mensajes de amor. Y él, con sus suaves caricias, a la vez que la brisa besa la playa con una canción. Ay, Torrevieja divina, ay, con tu cielo sin mar, te desembrujo, canto de amores, nacido en sueño para que buscas soñar junto al mar. molt vibrant, que està considerat com el segon himne de Catalunya. Per tant, les nostres corals el cantaran en molta vibració, en molt de sentiment, un sentiment arrelat a un país com som Catalunya. Va per tots lados. Yes.
Espíritu es tu